És la protesta dels treballadors que duen les grues municipals de Palma. S'han concentrat per demanar que l'Ajuntament recapaciti a l'hora d'adjudicar el nou contracte. Aseguren que s'ha fet una subhasta a la baixa i que això repercutirà en les condicions laborals dels 70 treballadors que hi fan feina. Tenen poc que els rebaixin el sou i que retalli la plantilla. El comitè d'empresa demana una solució, abans diu que sigui massa tard. L'Ajuntament fa firmar unes clàusules socials que obliguen a que ens respectin el conveni que tenim vigent i que ens subroguin a tota la plantilla, però falten 400.000 euros d'escort real. És a dir, els dobbers de qualque banda han de sortir. I això és un poquet sa por que tenim.